El president de la Diputació de Barcelona, Marc Castells, ha signat aquest dimarts el decret nomenant els nous diputats delegats de la corporació, després que en un ple extraordinari s'hagi aprovat la creació de les 5 àrees executives de la Diputació. En clau d'Osona i el Moianès, destacar que la primera vicepresidència continuarà encapçalada per l'alcalde de Moià, Dionís Guiteres. D'altra banda, el diputat d'Infraestructures Viàries i Mobilitat continuarà sent l'alcalde de Sant Pere de Torelló, Jordi Fàbrega. Una de les novetats d'aquest nou període és que l'alcalde de Tona, Josep Salom, serà diputat adjunt de Turisme, una àrea encapçalada per l'alcalde de Vilafranca del Penedès.